Doncs el que queda clar és que allà fora fica 1758, queda clar, hem trobat les claus del 58 al 66, que són 8 anys, no hi ha porta, posen un encerat. Un encerat què vol dir? Una tela encerada. Ja està. Hi ha algun ficat de cristal, com està aquella finestra només hi ha tela de paper és mel, però aquest pergamí, clar, en el moment que deixes d'utilitzar aquest llibre de cor, a més, ahí tens la partitura. Salus, honor, virtus. Focue, això és paper, però en el moment que ho han d'enquadernar cada any agarren un tros de pergamí que el tenen que ja no l'utilitzen, d'un llibre esgarrat o d'un llibre que ja no se li val, fan la malesa, però tu ara per almenys pots treure això, que el paper és brutalment bo, perquè tu imagina 1624, quina qualitat de conservació, al mig de tot. Aquest acte notarial. Et congregati coram porta maiori. Ara queda clar que se reuneixen per a debatre, per el que siga, coram porta maiori. De quina església? Aquesta no estava feta. De la romànica, de l'anterior que estava ahí. Com era aquesta porta? Devia tindre d'alguna manera, igual té una entradeta en alguns banquets de pedra o alguna cosa, perquè ho creia ben clar. Paga Pere Fuster i Miquel Fuster, acte rebut per Joan Pruñonosa, nota a 22 de maig de 1572. 1624, vull dir, això són deutes, això és un llibre de col·lecta. Mig segle. Anaven pagant i anaven fent. Paga en Jaume Esteguer de Jaume. Acte rebut per Guillem Forner, nota a 12 de maig de 1545. És una preciositat, Manel. Brutal. Hi ha molts majos, molts. Brutal. És brutal. Tacares, per exemple, això, així anem. Això t'ho he ensenyat, això, un dibuix, que quan l'obris és el mateix en les 4 parts, per la qual cosa hi ha un signe d'evitar una falsificació. Diu, en visto de esta súplica y no siendo suficiente el documento, digo, a mi no me lieu, que això put. Diu, li diu al retorn, faça vostè el possible per donar-me més informació. I este d'aquí, que també tenia el culpa, diu, no se preocupe su eminencia, que ara li ho envié. Día 3 de agosto de 1828 se dio sepultura eclesiástica en el cementerio a Càndida Puig. Mira com s'escriu, quin guió foten. P-U-I-G-H. No saps si ficar en castellà C-H, Puig, o I-G, però per si a cas també fica la H. Són tios cults, però el castellà com a nosaltres l'anglès, no els va bé. I això que és una llengua romànica, però no els entra de cap manera. En realitat vull fer una exposició
La clau de volta és extraordinària, és un calze amb l'hòstia damunt, excepte una que està policromada damunt de l'altar, per al meu gust és la més bonica que hi ha en tota l'església, i és l'única que no se veu. Ahí és on trobo els documents, i tal com se posa el cap així, això és el que apareix. Això és el que apareix, tots els llibres, aquests són estos, els dos. Faig les dues fotos. Santa Maria, Mater Verum, da mi, escrivere verum. Santa Maria, Mare de la Veritat, fes que jo escriga veritat. Dels 180 volums i al voltant de 3.000 documents sols, que són totes les caixes que hem vist. En aquest document és molt curiós perquè el mestre de Montesa denuncia i condemna, com és el mestre de dret sancionador, condemna a una multa de 499 lliures, 13 sous i 10 diners. Cartas de poca importancia. Com és possible? Cartas de poca importancia, i sí. La cosa jo quan no la tiré, però aquí no se tira mai res. Si se guarda i se fica cartas de poca importancia. Quan obris el cordonet i mestre les cartes, quina sorpresa la meva, que totes les cartes eixes de poca importància són cartes de diners, però de diners que se deuen, persona per persona, casa per casa, carrer per carrer. Tots els anys se fa un cens dels que han de confessar i combregar. Però justament el llibre de 1736, en la contraportada d'aquest llibre, apareixen una sèrie de persones que no estan ni a cap casa ni a cap carrer. Però en el moment que dice la primera, Teresa Escuder Ricard, Antonio Bustamante, Diego Bustamante, Blas Bustamante. Entenc que és una família de gitanos que en aquest moment passaven pel poble i que no els va quedar de remei que confessar i combregar, perquè és l'obligació, i al costat es posen a la creueta, que significa que han complit. En llatí, aquest en valencià, que és el més abundant de tot el que està escrit, que no siguin protocols, fins a 1746, ara després ho comprovarem, fins a 1746, la llengua habitual, tant de parlar com d'escriure, aquests documents, excepte els protocols notarials, que són en llatí habitualment, sempre és el valencià. A la casa del metge, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 persones. I entre el carrer l'Abadia i el carrer de l'Església pot ser que sigui l'actual carrer La Màniga d'avui. Per això estem traient tota aquesta documentació per a demostrar que es pot treballar molt i veure no sols a nivell social com vivia la gent, sinó a nivell físic com s'anava estenent el poble. Doncs en 6 carrers vivien 700 persones. El més Espere, 39, el més abundós, Sant Vicent, que ara n'hi ha 1.000 de llicències i carres. El Dèsser no té massa de vots encara, només en té 14. El número 8 ja fica. Día 14 de junio de 1800, bla, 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 murió entre la setmana del 7 i el 14 devia arribar el manament d'Andrés Mayoral que havia s'ha acabat la qüestió. Y ahí fica ben clar, recibí del cura de la parroquial iglesia de Cádiz 10 libras, 17 sueldos y 4 dineros efectivos. Que te había enviado una carta efectiva. Veus, una S, una creu i 4 puntets a cada banda de la creu. A les lletres el títol hi havia tindre estamplària i estalsària. I he ficat aquests 3 documents. I per últim ja, per acabar l'exposició, datum in Zenobio Divini Laurenti, el Zenobio Divini Llorenç. Això està signat a l'Escorial. Això són els directors generals dels grans funcionaris de Madrid, que són els vistiplaus, Visto, don Salvador Fontanet, Visto, don Frank, etc. I aquí el mateix del Virreinat de València.